La plataforma juvenil valencianista, resumim, molts vosaltres potser no ho sabeu, però és una entitat sociocultural d'àmbit juvenil que el que pretén és simplement conscienciar a lo que són els jóvens de lo que poden fer en la vida a banda de la festa i a banda de les coses. La vida és diversió, però també és treball, i aquestes coses han de conscienciar-se a tots els àmbits, en tots els racons, en totes les comarques de la nostra terra valenciana. Molt bon dia a tots, enhorabona als premiats i moltes gràcies tant al grup il·licità com a la ciutat d'Elx. No vinc en qualitat de premiat, sinó en representació de tots els que han aconseguit realitzar estos premis. No és a lo millor tant com ha sigut les paraules tan agraïdores de Rico, jo un mèrit personal, sinó un mèrit de moltes persones a les quals estarem tots agraïts per a sempre i tota la vida. Treballant i convivint hem construït, sem risc, i hem després uns dels altres, cada un un àmbit diferent, artistes, cults, enginyers, empresaris, reflexius, proletaris, historiadors, etc. Però tots en la mateixa estructura en el nostre cor, la valenciana. Tots diferents però tots iguals, treballant en un únic objectiu, ser un bon germà i treballar en pro de l'altre. Aquesta convivència és la que ens ha permès aprendre de tots per a poder veure el que ocorre en el camp, les empreses, les universitats, els mitjans de comunicació. És així que vull dir frases com la de José, resposta que dona quan li preguntaren què és el valencianisme per a ell. S'atrevia a dir el que tots pensem però ningú havia dit abans. El valencianisme no és res, qualsevol ho és, perquè tots afirmen ser-ho i tots viuen defendre a València, però en canvi mirem germans valencians l'involució que estem sofrint. A pesar de que tots defenem la nostra grandiosa terra, pareix ser que n'hi ha algun fallo en l'equació. Xavi, fent una gran cita, el moviment se demostra caminant, i així m'emprenguérem en este primer pas. Si tots som valencianistes que ho demostren i que facin accions que procuren la continuïtat del nostre ser. Manolo, també citant a grans pensadors, me quede en la frase: totes les grans civilizacions han portat el mateix camí, de l'esclavitud a la llibertat, de la llibertat a l'abundància, de l'abundància a l'autocomplacència, de l'autocomplacència a l'apatia, de l'apatia de nou a l'esclavitud. Si volem ser una excepció en la història, hi ha que trencar el círcul perquè aquells que obliden el seu passat estan condenats a la seva desaparició. I tants més, grans frases dites en serra, pincell o granera en mà, que emanaven dels seus cors, més que mai literalment construint a València, la nostra terra. Esta xicoteta mostra és part dels esperits d'aquestes grandíssimes persones que en la seva força conjunta ni la maquinària governamental és capaç de controlar. Per a ells és este premi. Premi aconseguit per tindre el sentit de voler continuar alguns, començar altres, i ni més ni menys que des del principi. I en l'alegria i en la força de aconseguir guanyar-ho. És perquè cap germà quedarà marginat, cap germà quedarà soles, perquè hi hagué una època en què quan més solidaris fórem, quan més humils fórem, quan més units érem, quan més diferents volíem ser, quan més valencians fórem, fou l'època que el Regne de València predominava econòmicament per les seues hortes fèrtils, culturalment per a la seva literatura, per la democràcia avançar al seu temps. L'època que més grans fórem, millor vivíem, que tant en les altres terres ens envejaven i codiciaven. Recordem a Francesc de Vinater, imponent la seva voluntat davant del mateix rei de València, Alfons el Benigne, al voler desfragmentar el regne de València, influït per la seva dona Leonor de Castella. No ho va permetre. Però no ha de ser una era d'enyorar, sinó de motivació i de búsqueda al saber que un dia ho érem i podem tornar a ser-ho. La nostra situació és deguda al tercer estadi d'una civilització, recordeu, l'autocomplacència. Ara ja estem en l'apatia. I per les diferents estructures econòmiques modernes, la castellana i la catalana,
que ens han dut a ser uns conformistes, seguint les estratègies dels Estats Units i de tots els imperialistes del passat, per a tindre més lleva als demés, seguint un nacionalisme espanyol i català d'avarícia i aplastament, i no un nacionalisme noble per la lluita de simplement tu, jo, nosaltres. Però no us equivoqueu, no és esta la nostra intenció, la burla, l'atac, l'odi, cap poble o cap persona. Seria de ser incoherents, contraris als nostres principis bàsics que fonamenten a la nostra ideologia i a les bases d'una civilització. El que ens enfortix i el que ens fa ser humans és la nostra condició de ser socials, recolzar, ajudar, conviure, respectar, treballar, dependre, raonar, viure i deixar viure. Buscar la superació i la millora, però sense destruir els demés. Seria de necis invair i utilitzar la violència, odiar. Hem de créixer i ajudar als que ho necessiten. Hem d'obrir els ulls al poble, poble a poble, comarca a comarca, casa per casa als nostres germans, en càntics d'amor i d'alegria, recordant-nos que nosaltres, com ells, també volem saber el poder del nostre poble. I això només ho pot saber donant-li. Quan serà temps de que siga el poble el que duga la corretja del seu destí? Quan és l'hora de donar al poble el poder? Ja és hora de ser tots iguals i de ser tots lliures, de triar el que volem. Deixem ja de lamentar i de ser insegurs en nosaltres mateixos, de deixar en mans dels altres les competències que només pertanyen al poble i als valencians. Deixeu córrer al riu, deixeu que tots els somiadors desperten a aquesta gran nació. En les ciutats s'alcen les llums de la llar, que obrin el pas dels rajos de l'alba. Som els germans els que guiem cap a la plaça per a que ens il·lumine, per a ser els senyors de la nostra ànima. València està demanant que la prenguen els que l'han forjat, a colp de martell, lligó i ploma, en el somni de tindre una vida millor. Anem a la vora del riu, correguem sobre l'àvia, trencant les tenebres, nosaltres grans i menuts, fent en una estrela on resplandix un camí d'esperança. Volem el nostre dret a l'existència. Som valencianistes perquè som valencians, mantindre la llengua valenciana, la nostra memòria, la nostra cultura i el nostre futur. El valencianisme no ha perdut el seu significat. El que ho ha fet és el que necessita d'altres per existir. No és necessari treballar tant com aquestes persones. Si se pregunteu quin és el secret que ens ha dut a fer aquestes accions en els temps en els que estem, la resposta resideix en un problema, un únic problema. El problema és el que impedeix que aconseguiu molts de vosaltres els vostres somnis. És el mateix que feu que perguéreu aquell amor de jove en el que frenau per els vostres temors. El que vos frena a l'hora d'estudiar. Cada un el vostre cas és la por la que vos ha frenat algunes de les coses que podíeu haver segut i no heu segut. Els dubtes per l'acceptació dels altres, els dubtes d'invertir el temps tontament, els dubtes de confiar en algú són els que ens dominen. En lloc de reaccionar i d'actuar per el que ens importa, separem per la por al ridícul, per la por de com pensarà la gent al veure actuar, o per la por de l'insegur. No serem lliures mentre deixem que ens governen els nostres temors. No guanyarem mentre no siguem lliures. No heu perdut mai un gran amor per la negació, per la por a la negació. No heu desaprofitat mai una gran oportunitat per la por a no poder aconseguir-la. Quan tenim clara una cosa, no podem vacilar. No podem pensar que se solventarà en el temps o que altres ho faran per nosaltres. El moviment se demostra caminant. O també podem continuar estant com estem. Més val no arrepentir-se quan siga massa tard. El superhéroe és invencible, per lo que no és valent. Ser valent és el que sap les conseqüències i a pesar de conèixer la nostra fragilitat, aconseguís fer les coses sense vacilar. Per això, en el que fem, busquem el que faça que cada valencià sàpiga d'on ve i on pot aplegar.
que quede gravat per a sempre en la seva ment. Com tants poquets homes han aconseguit alçar una nació. No podem triar els temps en els que vivim, però podem triar els temps en què fem en ells. Nosaltres ja ho hem decidit. Siga el destí que siga, farem història. Visca Elx, visca el Vinalopó, visca València Lliure.